Per primer cop, la dansa local obrirà el Festival Grec. Serà el proper 17 de juny amb un espectacle de la Gelaverra, Zopardi i companyia de dansa. L'espectacle es diu La muntanya al teu voltant, el faig amb el Pere Jaume, que això dona moltes referències, amb la Lídia, evidentment. Els compositors, essencialment, és el Borja Ramos, però també surt una peça del Carles Santos, i estarà interpretat en viu per la banda Ciutat de Barcelona. Aleshores, en aquest cas, el que vaig és, per una banda, la particularitat dels meus ballarins, i en l'altra, com a món cultural, estic triant temes de tradicionals, de cultura tradicional catalana. No? Llavors, és aquest univers una mica on ens bellugarem. Cinc companyies i col·lectius de dansa més de casa nostra, que s'han fet una foto de família, estaran presents en l'edició número 35 del festival. Precisamente decía, esta es una manera de poner en evidencia, en fin, esta valorización que hemos hecho de la danza en general y de la danza nacional en particular. La dansa local, amb muntatges de nova creació, representarà el gruix més important de la programació de dansa del Grec, que comptarà amb quatre espectacles internacionals que encara no s'han donat a conèixer.